Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí obrim la segona part del Bon dia, Tarragona. Temps com cada matí per l'entrevista, per l'anàlisi, per comentar en aquest cas l'actualitat política de Tarragona amb una de les qüestions, amb una de les polèmiques més rellevants dels darrers dies i de les darreres setmanes, que és la situació interna de l'espai polític d'En Comú Podem a Tarragona, amb les divisions o amb la fractura interna entre una part dels comuns i la consellera d'aquest grup municipal d'En Comú Podem a l'Ajuntament de Tarragona, Carla Aguilar Cunill. Avui ens acompanya el coordinador local del partit Catalunya en Comú a Tarragona, Antoni Peco. Senyor Peco, molt bon dia. Hola, bon dia. La divisió és evident des de fa setmanes perquè una part de vostès volien aprovar els pressupostos municipals de l'Ajuntament de Tarragona, l'acord amb el que havien arribat amb Esquerra Republicana, la CUP i Junts, però la consellera Aguilar no va votar a favor, va votar en contra d'aquests pressupostos. Quina és la realitat avui, la crisi, el moment actual de la crisi interna de vostès? Bueno, en aquests moments tenim una situació de dos mandats d'assemblea i d'executives que deien això, que s'aprovessin aquests pressupostos perquè se van negociar i que contemplaven doncs, partides molt, molt interessants, molt estirades cap al nostre espai polític, molt pensades cap a la gent, cap a les persones, i per tant doncs, enteníem que era positiu per la ciutat i pel nostre espai doncs, posar en marxa aquestes polítiques, no? Bueno, doncs, la consellera avalada per alguns membres del seu espai més proper, diguéssim, també membres de l'executiva, doncs, han decidit que no s'havia d'avalar aquests pressupostos per unes qüestions que és aquí on discrepem també del fet de que, perquè Podem diu que no, per qüestions polítiques, que respectables, evidentment, no? Que se'ls ha de demanar perdó i reconèixer l'error de la sortida de govern, o, com ara deia últimament la consellera, la Carla, doncs, perquè no s'ha respectat l'espai polític. No sé, nosaltres estem en política, entenem alguns de nosaltres, estem en política per millorar la qualitat de vida de la gent i fer propostes positives que ens facin viure tots i totes millors, no? I aquests pressupostos no aprovats finalment anaven en aquesta línia, segons vostès. Sí, sí, grans partides d'aquests pressupostos estaven en aquesta línia, no? Des de 2 milions d'euros per refer l'espai públic amb els barris més deprimits, per exemple, fins a partides com a increment dels serveis socials, partides en habitatge molt importants, 2 milions d'euros per habitatge social, vull dir que haguessin posat a la ciutat amb un petit salt qualitatiu en aspectes socials, no? Uh-huh. Ara el govern, sense pressupostos o amb pressupostos prorrogats, ha d'acudir a la fórmula de les modificacions de crèdit, és a dir, d'alguna manera anar partit a partit o dia a dia. Aquí, clar, quina ha de ser, creu vostè, la posició de la regidora Carla Aguilar Cunill quan arribin segurament alguns modificatius, algunes modificacions als pressupostos per avalar algunes de les coses que preveien en l'acord pressupostari? Pues programa, programa i programa, no? com normalment es diu. Si les partides d'aquests modificatius van en la línia del nostre ideari polític, de la nostra defensa, del nostre programa, pues evidentment entenc que s'hauran d'aprovar. Uh-huh. Si home, no, entenc que aniran en la línia del que vostès ja havien acordat amb el govern, bueno, municipal, ja, no? Ja ho veurem, esperem i desitgem que sí, perquè enteníem que eren partides importants per la ciutadania, no? Per aquest sector de persones que ens agrada defensar i s'agrada representar. Uh-huh. En qualsevol cas, fins a la discrepància arriba al punt de que fins la meitat de l'executiva local ha volgut o demana obrir un expedient disciplinari a Carla Aguilar. Per què? Bueno, perquè també el nostre espai polític hem de ser rigorosos amb les normatives que tenim, amb els nostres estatuts, amb el nostre codi ètic, i entenem que si hi ha un mandat d'una assemblea i diu un posicionament i no hi ha arguments, o entenem que no hi ha arguments suficients i tampoc s'han discutit perquè no es faci complir aquest mandat de l'assemblea, entenem que ha hagut una vulneració dels estatuts, no? que ho diu molt clarament. I això doncs, està en mans de l'executiva nacional i avaluaran si realment hi ha hagut aquest incompliment o no i quines mesures s'han de prendre, no? O sigui, nosaltres el que hem fet és una comunicació de que hi ha la possibilitat de que s'hagin vulnerat estatuts perquè hi ha mandats de les assemblees que per el nostre codi ètic i per els nostres estatuts són vinculants i són el màxim òrgan
i més sobirà, no? que tenim al nostre espai polític, i per tant, si hi ha un mandat, doncs s'ha d'intentar fer complir i respectar. Aquesta petició, però, a l'executiva nacional de Catalunya en Comú, l'avala només però la meitat de l'executiva. Per tant, és una altra mostra de la divisió interna de parers, no? d'opinions. Sí, però bueno, això que no quita que alguns pensem que s'han vulnerat aquests estatuts i que s'han vulnerat aquests drets que tenim. Pensa que si volem tirar endavant i construir aquest espai, repensar aquest espai, hem de ser molt radicals, molt rigorosos amb el compliment de les normes, no? Si nosaltres no acceptem les nostres pròpies normes, no les complim, difícilment podem tirar endavant, no? I aquí és un d'aquests moments en els quals entenem que potser ens equivoquem, eh? Tots ens podem equivocar, però alguns tenim molt clar que s'han incomplert aquestes normes i hem de ser radicals en aquest sentit. No? Vostès consideren que hi ha un incompliment clar perquè l'Assemblea dels Comuns a Tarragona va avalar els pressupostos d'una manera majoritària, 3 de cada 4, si no m'equivoco, sí, el 76%. Sí. 19 o 6, sí. Sí, i per tant, la posició contrària de la regidora és un element fonamental, però hi ha fins i tot un altre factor, que és l'acomiadament, en aquest cas, que consideren vostès unilateral, d'un dels assessors del grup municipal. És a dir, aquesta no sé si ha estat la gota que ha fet vessar el got perquè una part de l'executiva prengui aquesta postura. Bueno, ha estat una decisió de manera unilateral per part de la regidora, que també els estatuts contemplen que això s'ha de fer amb consens, eh? I s'ha de tenir el vistiplau, per dir-ho així, de les executives. Això és a nivell de tot Catalunya, no només Tarragona, eh? Però i aquest fet no s'ha produït, no? O sigui, també se fan actuacions de manera unilateral amb els seus arguments, evidentment, que no hem tingut la possibilitat de discutir-los, i per tant, doncs, també ho hem posat en coneixement, no? Que aquesta situació no és la que aquest espai polític volem que hi hagi. Les coses s'han de parlar, som un espai de participació, de dialogar molt, però, clar, quan no s'ho produeixen aquests diàlegs, s'han de denunciar, que és el que hem fet. Les posicions que vostè representa, fins on estan disposats a arribar a partir de la petició de l'expedient? Perquè, a mi d'entrada, penso, volen expulsar Carla Aguilar Conill de l'espai dels comuns? Nosaltres no serem qui faci això, no tenim la potestat de fer-ho. Per tant, nosaltres el que hem fet és posar en coneixement, doncs, una situació de vulneració d'estatuts, de normes internes del partit, i per tant, doncs, ara és una comissió que s'obrirà expressament per això, que valorarà la situació. Nosaltres el que sí que volem és que les normes les han fetes per complir-les tots i totes, nosaltres tots, i per tant no, el que no podem fer és deixar passar coses tan greus com aquestes, no? O sigui, no respectar el mandat d'una assemblea, per mi, crec que és bastant important com per decidir que, bueno, que aquí una persona pot tenir un acte de regidor, però al final tu estàs per un partit i has encapçalat un partit i te deus una mica a la seva militància i a la seva línia política, no? I en aquest espai, doncs, en aquests moments, en aquest punt, no s'ha fet. L'Assemblea dels Comuns, recordem els oients, va aprovar majoritàriament votar a favor dels pressupostos que s'havien acordat, insistim, amb el govern municipal que lidera l'alcalde Enric Omà, però recordem que el soci de la coalició, que és Podem, l'Assemblea de Podem va votar en contra. I aquí, clar, hi ha una de les arrels de les friccions, i finalment la consellera s'ha decantat pel vot de l'Assemblea de Podem. Sí, amb excuses peregrines, com el fet d'intentar sumar vots de dues assemblees que es van fer de manera diferent, el mecanisme era diferent, una podia tenir un vot delegat que nosaltres no el vam contemplar, nosaltres vam fer una assemblea com les de sempre, amb alçada, decidir el nostre debat i després les decisions amb alçada, la votació amb alçada, i per tant enteníem que no era lícit, no era lícit sumar vots quan les assemblees han tingut mecanismes diferents. Val? I en aquest sentit, doncs, aquesta va ser la primera excusa que va donar la Carla Aguilar. La segona va ser, doncs, el fet de que Podem demanava que se li demanés perdó. Bueno, és molt... sembla bé, que Podem pot dir el que vulgui, no? Però aquí estem parlant de pressupostos. I aquesta última excusa que ha posat per avalar el no als pressupostos ha estat la manca de respecte, que diu que Esquerra no ha respectat l'espai
que estan tenint negociacions paral·leles, no sé, ja ho aclarirà si algun dia té aquesta intenció de fer-ho, però entenem que no són excuses, que són excuses, diguéssim, que no tenen pes per decidir nous pressupostos que tenen aquesta importància per al nostre espai, no? per a la nostra gent. Mm-hmm. Amb tot aquest panorama que estem descrivint al llarg de l'entrevista, quines són les relacions d'avui d'aquesta part dels comuns amb la consellera Carla Aguilar i amb el soci de la coalició, amb Podem? Hi ha relacions? Sí, evidentment, l'executiva segueix endavant, la propera serà d'aquí 15 dies, crec, i per tant tirarem endavant amb les qüestions del dia a dia del partit, no? No només dels temes municipals, que hi ha altres qüestions que també ens afecten, temes de territori, per exemple, i en Podem, doncs, la intenció és continuar amb la mateixa coalició i el futur passa per mantenir aquest espai polític, no? En Comú Podem crec que és important, és un espai necessari a la ciutat, a l'esquerra del PSC, a l'esquerra d'Esquerra Republicana, i que som el partit que més cura té de la gent, i per tant això ho hem de tenir el nostre espai per treballar-ho. I vostè creu que és possible reeditar la coalició d'aquí 15 mesos quan hi hagi les properes eleccions? Sí. Vostè diu clarament que sí, que hem d'apostar per aquest espai i per anar en coalició, però després del que està passant aquestes últimes setmanes, ho veu factible? Sí, és totalment factible, i de fet jo crec que nosaltres, que aquesta coalició és nova, o sigui, és la primera legislatura que surt, i per tant hem pagat algunes inexperiències importants que ara ja, doncs, ja no les hauríem de tornar a repetir, no? Aclarir normes de funcionament internes, per exemple, el tema aquest de les assemblees, no? que s'ha de decidir com se prenen les decisions en un grup municipal perquè no torni a passar, doncs, aquesta discrepància, per exemple, no? Que una assemblea digui una cosa i l'altra assemblea digui una altra. I totes dues són legítimes, eh? Però això s'ha de treballar internament i no arribar a aquest punt que hem arribat amb aquesta primera legislatura, per dir-ho així, de Com Podem, no? Jo crec que a partir d'aquí, doncs, ens repensem l'espai i tirem endavant amb més força, si convé, perquè ja tenim aquesta experiència que abans no teníem. Ara seguim parlant del futur més immediat, però amb la perspectiva que donen aquests 2 anys i mig de mandat, des de les eleccions del 2019, creu vostè que s'ha malbaratat en bona part tot allò que van aconseguir en aquelles eleccions, que van ser 2 regidors, recordem Carla Aguilar i Armand Pinedo, recordem que Armand Pinedo expulsat també de Podem, després la sortida del govern al juny de l'any passat, ara en l'oposició, però amb totes aquestes friccions internes, d'alguna manera tot allò que van aconseguir el 2019 s'ha malbaratat? No diria malbaratat, diria que els objectius no s'han aconseguit tot el que desitjàvem. Jo crec que és important això, però sí és cert que s'han posat damunt de la taula qüestions que fins ara a Tarragona estaven oblidades, no? El tema feminisme ha agafat molta força, el tema respecte a la Conselleria de Benestar Animal, per exemple, ha agafat molta força, temes socials han agafat molta més força de la que teníem anteriors legislatures, amb anteriors mandats, i en temes d'habitatge que estaven allí oblidats i que per tant s'han posat damunt de la taula i s'ha començat a treballar. Vull dir que hi ha qüestions que gràcies al nostre espai, doncs, s'estan treballant, no? En temes d'urbanisme hi ha una aposta molt clara per la cohesió i crec que això també ha pesat molt a l'hora de decidir algunes qüestions d'ubicació, pues, no sé, de hotels i coses d'aquestes que es volien ficar per la ciutat, no? I dir, escolta, els espais públics no són per això. Ens han colat un gol molt important, que és el tema de la residència aquesta, cedir un espai públic per una residència privada. Crec que això ho hem de revertir, ho estem treballant per intentar que això no es pugui fer. Hem demanat, i era un dels acords dels pressupostos, de disposar d'un espai, d'un terreny públic municipal per demanar a la Generalitat que es pugui construir a Tarragona una residència pública, que no en tenim, 100% pública, per tant, doncs, hi ha aspectes que pesen i que avalen que la feina que s'ha fet no és poca. Mm-hmm. A dia d'avui, però, tem vostè personalment, i m'imagino que bona part de l'espai polític, a l'electorat els castigui per tot això que està passant, per tota aquesta divisió? No, jo crec que no ens castigaran perquè primer estem fent una qüestió importantíssima, que és reconèixer, doncs, que sí que podem equivocar, que tenim errors i que no ho fem tot bé, no? Hi ha altres partits que això mai ho han fet, així que tot és fantàstic i tot és boníssim. Nosaltres reconeixem que tenim recorregut per millorar.
I jo crec que això, doncs, el nostre electorat, els nostres militants ho han d'entendre, que hem de consolidar-nos. És la primera legislatura, seria... m'anava a dir l'hòstia, però ja estem a la ràdio. No? Ja ho ha dit. Ja queda constància. Seria molt fort de que a la primera legislatura tot sortís bé. Vull dir, hi ha qüestions que són a millorar. Han sortit algunes coses bastant malament, com el que estem parlant aquests dies. Això és bastant greu, sí, ho reconeixen, no? Sí, sí. Començant perquè un membre de la coalició s'ha transfugat, ha deixat el partit i ha continuat a un govern que si nosaltres sortim, ell havia de sortir. Vull dir, començant per les persones que ens han fallat, o sigui, s'han traït, així de clar, pues, això ho hem intentat solucionar, però clar, és el que deia abans, l'acta la té la persona, si no la treu, no la suelta, pues se la queda, no? El fill d'això que diu, Carles Aguilar també els ha traït? No, de moment no. No. Però ha votat en contra de la postura de l'Assemblea. Això no és traïció? Jo crec que no és traïció. Això és un posicionament contrari a lo que demana l'Assemblea. Jo no ho diria trair. Tornem a la perspectiva electoral del 2023. Vostè manifesta clarament que s'ha de repetir aquest espai polític de coalició entre Comuns i Podem, però amb un altre cap de llista? Això ho ha de decidir la militància. Això ara ja no pot... Ni ho diré jo ni ningú de l'executiva, simplement això... Però es pot repetir amb Carles Aguilar Conill després de tot el que està passant? Si la militància ho creu convenient, evidentment, haurem d'anar a fer unes primàries, com marquen les normes del partit, anar a primàries, i Carles presenta, és legítimament... Bueno, es pot presentar, evidentment, i si la militància la recolza, pues endavant. Uh-huh. Però una part de l'executiva i una part de la militància avui no la recolza. Avui no. Però d'aquí un any potser sí. Jo què sé, la vida tantes voltes, en política això canvia tant que un no es pot mullar, no? Però en aquest moment, doncs, hi ha una situació complicada perquè es pugui recuperar la confiança d'una part d'aquesta executiva i d'alguna i bona part de la militància. Vaja. Vostè va formar part de la llista de Carles Aguilar l'any 2019. Si torna a repetir ella, vostè repetiria? O farà un pas al costat després de tot el que està passant? No sé què farem i ara no m'ho he plantejat. Encara no estic pensant en llistes electorals. Estem pensant en refer aquest espai, estem pensant en la gent, estem pensant en les famílies que necessiten que el nostre suport sigui ben representat a l'Ajuntament. I, per tant, ara no estic pensant en llistes. Queda un any i... No ha pensat en presentar-se vostè a les primàries? Todavía no, encara no. Encara no, però potser sí que ho fa. Pues ja ho veurem. No dic ni que sí ni que no. Aquestes coses mai se saben, no? O sigui, jo crec que la decisió s'ha de parlar i no és una qüestió personal, no només personal, evidentment. Has de tenir un bon equip darrere que et puguis recolzar i intentar-ho, però vaja, que de moment no... No s'hem plantejat això. Tenim altres problemes ara per resoldre, com hem parlat. Això està clar. Però vostè és un dirigent històric veïnal amb moltíssima trajectòria a la Floresta com a president de la Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona. Per tant, pot donar aquest perfil, no?, per encapçalar una llista d'aquestes característiques. Encapçalar-la o no, jo crec que el pas que vas fer en el seu moment de deixar la política veïnal i anar cap a la política dels partits i les institucions, doncs jo crec que és un pas natural per mantenir-te implicat en aquestes qüestions que hem defensat sempre, no? És necessari anar al capdavant? Doncs sempre he dit que no és necessari anar al capdavant. O sigui, pots col·laborar molt i aportar moltes coses des d'un segon lloc, un tercer lloc, un quart. A l'anterior llista anava el número 6, vull dir que no hi ha cap problema. Val? Jo crec que la situació no és anar a encapçalar, sinó de buscar un bon equip que pugui fer aquesta feina que volem que es faci. Però em reconeixerà que encapçalar una llista i després, si ets regidor o regidora de l'Ajuntament de Tarragona, és important qui ho fa, no? Home, evidentment. I suposo que és un orgull molt gran, no?, de poder defensar els interessos de la teva ciutat des de l'Ajuntament. No, qual cosa vol dir que també es poden fer des d'altres espais. Vaig acabant. Diu que encara hi són a temps de recuperar l'espai polític que van crear ara fa 4 anys a les eleccions del 2019, pensant en les properes, en les del 2023. Però vostès, com a espai polític a nivell de Tarragona i a nivell general de Catalunya, són segurament una de les formacions, un dels espais més preocupats per l'avenç de l'ultradreta. I li pregunto també clarament si, per exemple, divisions com les que estan patint o fractures o discrepàncies públiques en posició menys com els que estan expressant en les últimes setmanes vostès entre Podem i en Comú, el que fan és precisament afavorir vots, encara que estiguin a l'altre espectre ideològic,
tan distant de vostès com la, com l'ultradreta. Els hi preocupa especialment això? Ens preocupa molt la pujada de l'ultradreta, evidentment. I sobretot amb els barris obrers, doncs, que a vegades busquen refugi en aquest vot radical i... Bueno, té poca explicació, no?, lògica, però bueno... Però no crec que sigui qüestió... A veure, l'ultradreta està pujant a tot arreu, i on hi ha discrepàncies internes dins d'una coalició i d'on no n'hi ha. Per tant, no seria culpa nostra. No, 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 no li estava dient això. Que si l'ultradreta... D'alguna manera li estava dient que si algun vot, alguns dels vots que vostès potser tenien tradicionalment, poden fugir a l'extrema dreta precisament per aquestes divisions internes o perquè no, l'electorat constata que, no sé... Estan decebuts amb vostès. Jo crec que no, que la gent... Primer hem de treballar aquesta decepció d'alguna gent que ja ens ho ha dit, no? Estaven decepcionats i, per tant, tenim un any i pico per treballar i crear noves expectatives, noves il·lusions. I els nostres votants són bastant fidels. De fet, hi ha un grup de vots d'eleccions darrere eleccions que es van repetint i, per tant, el nostre espai està bastant consolidat, aquest espai d'esquerres a l'esquerra del PSC. Per tant, jo crec que nosaltres no perdrem molts vots pel tema de Vox. Així ho desitgem, eh? Ens preocupa molt que Vox pugui entrar a l'Ajuntament. Les seves polítiques que, per exemple, el primer anunci que han fet a Castella-La Manxa és que trauran la llei de memòria històrica i la de protecció de la dona, no? O sigui, al final que dius, ostres, si aquestes són les polítiques que volem, no? Pues per Tarragona no les volem. Mm. Així té clar, ni per enlloc, eh? Però a Tarragona molt menys. Per tant, jo crec que la gent, al final, doncs, és més un vot de càstig, entenc, però no per la nostra divisió interna, que estava creixent a tot arreu. Doncs veurem què passa. És temps, diu Antoni Pecco, de refer aquest espai polític que en aquests moments públicament està més fracturat en l'espai, com dèiem, d'En Comú Podem a Tarragona. Antoni Pecco és el coordinador local de Catalunya en Comú aquí a la ciutat de Tarragona i avui ha estat, aquest matí de dimecres, ha estat el convidat al programa. Antoni Pecco, moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Antoni Pecco, el convidat que, com dèiem, aquest matí de dimecres aquí al Bon Dia Tarragona de Ràdio Ciutat de Tarragona.